Buenas tardes, estem un dia més en Pere Amor a l'Art, en la secció de dibuix. Avui anem a fer una representació de lo que és els gats. Tots els que heu tingut gat en casa haveu pogut comprovar que els gats un dia estan carinyosos i l'altre dia pues, se tiren damunt una rapate tota la cara. Però bueno, si no heu tingut gat no ho sabeu, però si és que heu tingut gat podeu corroborar aquesta afirmació. Entonces anem a dibuixar un àngel, un dimoni i un gat que no sap si decidir-se per l'àngel o per el dimoni. Comencem per l'àngel. Aquest tipus de representació també la podeu veure en quan fan les representacions de la consciència, que no saps si decidir per el bé o per el mal, i se representa així en un àngel i un dimoni. Ara anem a representar el dimoni.
ara tenim les dues parts de la consciència, la bona i la mala. I ara anem a fer el gatet. Pues bé, ja ho tindríem. Ara veureu el dibuix acabat a color. I res més, gràcies per la vostra atenció i fins un altre dia. Thank you.